מלאות 50 שנה. En record d'Anna Frank. Ter nagedachtenis aan Anne En el Frank. 50è aniversari de la publicació del seu diari, símbol i homenatge a totes les víctimes del racisme i la xenofòbia. La Diputació de Girona en la memòria. Maig de 1998. 4 mei 1998. Gràcies per ser aquí. Avui justament es recorda el 75è aniversari del tancament del camp d'Auschwitz-Birkenau. Bé, són dates per recordar, però sobretot això, per intentar que tots puguem aportar el que sigui, amb el nostre fer de cada dia, aquest món en pau i per la pau. El Consell Assessor de la nostra càtedra va decidir apadrinar una de les escultures dels Amics de la UNESCO dins d'aquest programa de l'Apadrinem Escultures, i aquell dia el Consell Assessor vam decidir que ho faríem per l'escultura que representava la commemoració del diari de l'Anna Frank. I per què ho vam fer, això? D'entrada, perquè Anna Frank ha esdevingut un símbol de l'Holocaust i, com a tal, hem de dir també una de les figures femenines amb més influents de la història. El diari d'Anna Frank hem de dir que connecta amb persones de totes les edats i a tots ens fa reflexionar sobre els horrors de l'Holocaust, la xenofòbia, el racisme i el menyspreu vers aquells que considerem inferiors. És una manera al·legòrica de parlar de com van haver d'amagar les seves creences, la seva ideologia, per poder sobreviure. Sense renunciar a la part simbòlica, és un disseny críptic, és un disseny que té un secret. El pots mirar de tots els costats, pots fer tota la volta, anar-te'n i tan sols no haver-te'n adonat que això era una estrella de David. Poc després de les 7 vaig anar a saludar el pare i a la mare, i després a la sala, a desembolicar els regals. I el primer que vaig veure va ser tu. I potser hagis estat un dels meus regals més bonics. La mare ha manifestat el desig, per ara irrealitzable, de no haver de veure-li la cara durant 15 dies als Van Damme. Em pregunto si sempre s'acaba barallant amb tota la gent amb la qual es conviu durant tant de temps. No em queda altre remei que esperar amb la màxima tranquil·litat possible al final de tota aquesta desgràcia. Tant els jueus com els cristians esperen. Tot el planeta espera. I molts esperen la mort. Perquè estic convençuda que aquest apadrinament que estem fent aquí ajudarà que els nostres fills i filles, que els estudiants de la nostra ciutat i els que ens visitin recordin els milers de nens i nenes que han estat i són encara avui dia víctimes de la brutalitat i la bogeria de les guerres i de les seves conseqüències. I sobretot el que hem d'intentar cadascú a la nostra quotidianitat és intentar sobretot ser absolutament intransigents i intolerants amb el racisme, amb la xenofòbia, amb determinats discursos, no normalitzar-los. Ensenyar amb l'exemple d'educar els nostres joves i els nostres fills en valors de democràcia, en valors de llibertat, en valors de respecte per les llibertats individuals i col·lectives, perquè aquesta fornada de jovent que arriba, no? I que seran el futur, tinguin molt, molt interioritzat i no gens banalitzat el que estem parlant avui, precisament aquí. Quan Pau Casals a les Nacions Unides va fer el seu famós discurs, va interpretar precisament aquesta peça, perquè deia, és una peça que neix de l'ànima del meu poble, Catalunya, però hi ha una altra cosa més bonica, també deia, els ocells, quan són al cel, van cantant pau, pau, pau. I aquest missatge continua sent plenament vigent. Estem convençudes que aquest apadrinament que fa la càtedra ens permetrà incidir en tot això, en tornar a fomentar aquests valors. I, per tant, ens hi hem compromès i per això ho tirarem endavant.